Quina hora? Bon dia. Aquí són les 6 del matí del dia 6 de gener i en aquesta nit tan màgica per vosaltres hem vingut al volcà més alt que té Auckland, que és Mount Gafau, a fer-vos aquest regal, a compartir amb vosaltres aquesta sortida del sol i a donar-vos moltes energies i moltes certeses que la natura sempre ens acompanyi. La pregunta que ens heu fet tots aquests dies és: passen els Reis aquí a Auckland? Doncs hem vingut fins aquí dalt per donar-vos la resposta. Ara que el sol ja ha sortit i que tots i totes ja teniu el vostre regal, us expliquem això de que els tres reis ja han passat a Auckland. La veritat és que van passar per aquí fa 28.000 anys i són aquells tres volcans que veieu allà al fons, dels quals només en queda un. Van erupcionar fa 28.000 anys, van crear tres cons i tot i que els maoris li diuen Te Tatua Kiatiuka, que vol dir el cinturó de guerra del Kitiuka, els colons escocesos quan van arribar aquí, que eren catòlics, van dir: semblen els tres reis. Els van posar un nom molt divertit, molt complicat d'aprendre. Al més alt li deien el rei alt, a l'altre li deien el rei de l'est i a l'altre li deien el rei gran. I el gran és l'únic que queda. La resta s'han anat desmicolant i desfent com a pedreres i tots els carrers d'aquests barris d'aquí estan fets gràcies a les pedres volcàniques dels volcans dels tres reis mags. Així és que els regals han sigut immensos i encara ara van conreant encara més pedres d'allà. Aquest barri, que també es diu els Tres Reis, és molt multicultural, però curiosament hi ha moltes famílies del Mitjà Orient. Així és que, ja sabeu, aquí a Nova Zelanda hi ha moltes històries per saber maoris i també d'altres cultures. Us esperem!